I entrem ja a la segona part del programa on parlarem de la nova edició de The Gold Tanning Show que ha tingut lloc a Deltebre aquest cap de setmana i que ha congregat a més de 600 vehicles vinguts de diferents països i volem que ens explique tot això com ha anat i ho farà Marc Antoni Simón, president de The Gold Cars Tanning Club. Marc, bon dia, com estàs? Bon dia. Bé, cansats, perquè hem tingut un fin de setmana molt dur, la veritat. Això t'anava a dir, que com ho heu viscut, quina és la teva valoració d'este cap de setmana tan intens aquí a Deltebre? Pues la valoració és espectacular. Hem tingut un munt de participants. Hem superat el mateix dissabte, ja vam superar l'èxit de l'edició passada, que vam tindre l'edició passada sobre 400 cotxes, i ja el dissabte ja els vam superar. I el diumenge ja ens vam desbordar. Vam arribar a tindre 638 vehicles inscrits. Això, clar, vosaltres com ho organiseu? És a dir, ja teniu esta xarxa feta, m'imagino, a nivell tuning, a nivell motor, i vos van dient, pues mira, anirem, i al final vau donar compte de que era una quantitat impressionant de cotxes. Normalment, així els events que solem anar, això fan com preinscripció. Llavors, ells saben el número de gent que va. Nosaltres no ho fem mai, això. Nosaltres ens agrada, saps, viure l'emoció de dir, a veure quants cotxes poden vindre, podien tindre el càlcul, que nosaltres calculem sobre uns 500, però que aquesta edició se n'ha anat tot de mare, que diu. Conta'ns una miqueta quina és l'estructura que vau fer, és a dir, el dissabte vam organitzar això, el diumenge tal, conta'ns una miqueta com va ser. Sí, mira, el dissabte en principi hauríem les inscripcions a les 12:30, però a les 10:30 del matí, 2 hores abans, ja ens va tocar obrir, perquè estava el que era tot el poble col·lapsat, totes les entrades del poble i tot. Llavors, el que vam anar obrint les inscripcions, i de cara al migdia, sobre la 1, ja portàvem 200 vehicles dins ja. Vam fer el que és el tema del 4x4, que era la novetat que fèiem enguany, vam fer un circuit de 4x4, i també vam fer un circuit de drift. Explica'm això què és. Sí, el drift van vindre 15 pilots professionals del Campionat d'Espanya i es dedicaven a fer, per exemple, van fer com un petit circuit delimitat en rodes i es dedicaven a fer trompos, cremaven roda, fent piruetes per als cotxes. Vale, això jo tenia preparat, dic, qui ha sigut, qui ha fet tot això, perquè clar, tens que tenir una tècnica i uns coneixements del motor per a fer aquest espectacle que hem vist en xarxes i això, i així eren pilots professionals. Sí, eren pilots professionals de la zona, vull dir, són amics nostres, i vam contactar amb ells i ens van vindre a veure els terrenys i això, van dir, doncs mira, podíem fer el drift que trobeu, i avant. Tot el que sigui sumar, avant. Això ho vau fer el dissabte? Dissabte i diumenge. Va anar el que és durant tot el cap de setmana, tant el drift com el 4x4. I el diumenge, a part de... Esta va ser la novetat d'enguany, no? Sí. A part del 4x4? El diumenge també vam comptar en el campió d'Espanya de cadets, de trial, Pol Silué, que va vindre des de Mequinensa i va fer una exhibició de trial també. Després vam fer el que fem tots els anys, vam fer proves d'àudio, proves d'escapes i tot el de les altres edicions. Però aquest any, com a novetat, vam fer el 4x4 i el drift. I a més entregueu premis. Sí. Quines són les categories? Pues als 30 millors cotxes de l'event vam fer premis també per als cotxes d'aquí baix. Per exemple, vam fer premis el top local per animar la gent d'aquí al poble també, perquè tots els anys venen, però són reacis a participar. Pues mira, saps, sempre els fa una mica de cosa. Home, a veure, per què? Claro, és que ve gent de molt de nivell i a més internacionals, que ve gent de fora també, i dius, on he d'anar jo, no? Claro, i llavors també vam voler animar la gent d'aquí al poble que vinguessin fent el top local, i també vam fer premis per a la gent que s'inicia al món, un munt de premis, vam fer més de 250 premis. Déu-n'hi-do. I el jurat sou vosaltres mateixos? Sí, som nosaltres mateixos. I et dic, va ser un èxit total perquè va vindre gent de tota Espanya, vull dir, gent des d'Astúries, des d'Andalusia, per tot el territori. Inclús va vindre un grup de cotxes, 2 cotxes del Marroc, de Casablanca, més de 1.300 quilòmetres. Per a participar, per estar aquí exposats perquè els veiéssiu? Esclar, per a participar, exposar, van vindre a disfrutar del cap de setmana, perquè això, clar, per redes socials se va anar donant a conèixer l'event i tot, però nosaltres a veure, van vindre 35 cotxes de França, nosaltres, la gent de França, sabem que ve l'event, però clar, ja des de Marroc, nosaltres ja quan vam veure el dijous a les redes socials que ens etiquetaven, que ja estaven per València, cotxes de Marroc, nosaltres, què passa aquí?
I mira... Com ha sigut este pas, Marc, de ser un event que organitzeu vosaltres aquí a ser un esdeveniment important dins el calendari de Deltebre, que veig gent de fora, més de 600 vehicles... Com s'ha convertit tot això en este acte? Jo trobo que ha sigut també pel treball constant. Hem vist que hem anat evolucionant. Vam començar la primera edició en 180 vehicles i vam anar sumant. L'any passat ja vam batre el rècord en quasi 400. I les activitats que fem, perquè, clar, intentem tindre la gent també entretinguda. Si en el trial l'any passat va vindre Joan Ferrer, l'Strongman. Intentem fer que la gent estigui, saps, que no estigui parada, que vegin activitats i tot això agrada. I aquest any ja vam donar un pas endavant, vam dir, aquest any encara ho hem de fer encara més gran, i ja va ser quan van optar pel 4x4 i el drift. I a més és gent, igual que feu vosaltres, que invertix en el món del motor, perquè totes aquestes coses que veiem dels cotxes, això requereix una inversió important, Sí, un munt de gent, vull dir, compren un cotxe que potser costa 15-20.000 euros, però és que potser en fiquen el doble de que els costa el cotxe en accessoris, en peces, en equips d'àudio, en tot. Quina és la finalitat d'estos events que organitzeu des d'aquí? Què és el que perseguiu? Nosaltres el que perseguim des del primer event que vam fer és donar a conèixer el poble. El més important per a nosaltres, sempre ho hem dit, és donar a conèixer Deltebre. Ho fem també perquè ens agrada, però vull dir, la finalitat sempre ha sigut donar a conèixer Deltebre. I relacionar-ho en que aquí és una zona de motor i d'aficionats al tuning, com és el vostre cas, no? Correcte. Que són 8 anys ja que porteu fent això? Fa 8 anys que vam començar a fer el primer event, vam parar pel Covid, aquesta és la 6a edició. I en la 6a edició ens hem convertit en el referent d'aquí, que és el país, Espanya. Això t'anava a dir, que només en 6 edicions ja sou... A més, sol ser sobre aquestes dates, normalment. Correcte. I la gent ja ho té al calendari, ja ho ha aconseguit que quede marcat per a que vinguin aquí a... Inclús la gent ja d'un any a l'altre ja estan parant als hotels i tot, i l'any que ve tornem a vindre. Ja van reservant, vull dir, és que fa un mes que tots els hotels del poble, dels voltants, cases rurals, tot ja estava tot ple. Claro, és que un esdeveniment d'aquest tipus no implica només que vas a veure els cotxes i les exhibicions i tot això, sinó l'economia a nivell local que implica consum de restaurants... Clar, és el que jo dic, també això és un event que aporta riquesa al poble, perquè tots els restaurants plens, el que són els hotels, les gasolineres, supermercats, rentadors, tot aporta riquesa al poble. Sobretot gasolineres, clar. Sí. en tas de cotxes. També, ha sortit en xarxes un acte molt curiós, que és que no sé ni com se diu. Que tot a fosques hi fan com a petar el motor. Com se fa això? Això és el que diem nosaltres, això també és algo que la gent... Normalment als events ho fan, però com ho arribem a fer nosaltres, no. És que ha sigut impressionant. És la prova de l'ensallames. Llavors fiquem a 10 o 15 cotxes, aquest any 10 o 15 no van ser més, van ser 20 o 25 un al costat de l'altre, és a veure qui trau pel tub d'escape la llama més gran, tots alhora. Allò pareix que s'acabi el món del soroll. I a més són cotxes que la gent ha destinat i han preparat per a això, per a que faci este soroll i per a soltar esta llama, no? És gent que, vull dir, utilitza el cotxe per a diari, per exemple, molts, però només ja per a l'event, llavors se preparen el que és els escapaments i tot això per a fer aquestes coses. Des de la vostra entitat també heu participat, m'imagino? Sí, home. En cotxes, És a dir... Nosaltres vam deixar els cotxes nostres o que és exposats allí al pàrquing de la biblioteca. Però sí, nosaltres també solem deixar els cotxes nostres per allí perquè la gent del poble els vegi i la gent que ve a veure l'event. I llavors aneu també a altres trobades? Sí, nosaltres ens movem tot el que és la zona de Catalunya, tots els events, inclús hem anat a events de França, i després tot el que és també la comunitat valenciana, hem anat a Múrcia, vull dir, hem anat per tot, també, ens movem. Si intentem sempre anar a algú de nosaltres, si no podem tots, tu intenta anar a aquest event, jo intento anar a l'altre, ens anem repartint per a també donar resposta de l'associació a tots els events que es fan al país. I per a que tinguéssiu també presència de dir, mira, és que els de Deltebre sempre estan, Sí, claro. I ara què, Marc? Perquè, claro, ja heu marcat un llistó i ja d'aquí no podeu baixar. Ara, estos dies a descansar perquè et dic que ha sigut duríssim, però ja a treballar en la pròxima edició i a intentar que en vez de 638 cotxes l'any que ve que en siguin 700 o 800. Ara a intentar que això sume més.
Pues tocarà fer les inscripcions prèvies, Jo em penso que sí. Perquè si no col·lapsareu el poble. Sí. Des de cotxes de fora. El que més t'ha cridat l'atenció d'enguany ha sigut estos cotxes del Marroc? Els cotxes del Marroc i després també l'acollida del poble. Perquè, a veure, jo també entenc que el tema, el que és d'àudio, el soroll i això pot arribar a ser molest, però és que l'acollida que hi ha hagut de gent del poble ha sigut espectacular. Jo anava mirant allò que és l'event, anava voltant, i igual te trobaves xiquets de 10-12 anys, que gent de 50, que gent de quasi 80 anys a veure-ho, i llavors és un orgull perquè dius, estem fent el que és un event per a totes les edats, i és el que a mi m'agrada. També que la gent del poble et doni resposta i vingui a veure-ho. És la causa que més orgullosos ens sentim. No sé si heu pogut comptar o algú vos ha dit més o menys l'assistència, o és molt difícil al l'aire lliure? L'assistència sobre unes 5.000 persones, han passat 5.000, 6.000 persones durant tot el cap de setmana. Vull dir que ha sigut algo brutal. Hi havia moments que no podies ni caminar. No podies, de tanta gent que hi havia, no podies ni caminar. No podies ni caminar, i además jo no soc tan entesa en el món del motor, però sí és veritat que m'agrada, i l'olor està de roda, de gasolina, de no sé què. Jo crec que això és el que al final també als que mínimament agrada una mica el motor també atrau moltíssim i fa crear un ambient ahí entre vosaltres, La veritat és que sí. I et dic, és que com tenim tantes categories, igual potser no t'agraden els cotxes tuning, però t'agraden els clàssics. Llavors vas a veure els clàssics, no t'agraden els clàssics, però t'agraden els 4x4, saps? Vull dir, hem intentat englobar tot el que és el motor allí. I dius, m'he cansat de veure cotxes, però vaig a veure l'exhibició, veure els pilots que han fet o que estan fent, pegant voltes al buit, no? Com un buit loco han fet. Correcte, vull dir, hi havia de tot per estar entretinguda la gent. Pues, Marc Antoni Simón, president de Gold Cars Tuning Club, moltes gràcies per acudir al programa, per contar-nos aquest esdeveniment, i estarem molt pendents de què estareu preparant per a l'any que ve i on anireu, perquè això pinta a ser una de les cites de l'any a Deltebre. Enhorabona. Gràcies a vosaltres.